casa de la mama Mu i del corb, avui és un dia qualsevol? Ets un bon amic. Segur que és un dia com qualsevol altre? Això fora d'aquí, fora, fora d'aquí! A vegades passen coses fora de l'habitual. I em pensava que les vaques feien mu i no pas mu. Cigonya, d'on ets? Es pot dir que sóc de tot arreu. Així has viatjat per tot el món. He vist un munt de monuments com la Torre Eiffel i la Torre Inclinada de Pisa. Ah, doncs jo també he viatjat per tot el món. Potser hauríem de ser una mica més com la cigonya i viatjar per veure món. Mama Mu, algun dia et podries comportar com una vaca i fer coses de vaca? La mama Mu torna a casa. Em sembla molt bona idea.